Bé, bon dia. Reprenent la sessió de la Comissió d'Interior per donar pas a les compareixences del senyor Ángel Gómez Quintero Mora, president de l'Associació per la Integració Laboral Mossos d'Esquadra amb Discapacitat, del senyor Luis Cayo Pérez Bueno, president del Comitè Espanyol de Representants de Persones amb Discapacitat CERMI, i el senyor Evaristo Camacho Pizarro, membre de AIL-MED, que compareixen davant d'aquesta comissió per exposar les qüestions que estan plantejades en l'ordre del dia, que és per la integració laboral dels Mossos d'Esquadra amb discapacitat davant de la Comissió d'Interior per informar sobre la situació de les persones amb discapacitat del cos de Mossos d'Esquadra en relació als drets humans. Sense res més, té la paraula en primer lloc. Els temps ja se los administraran vostès mateixos. En primer lloc té la paraula el senyor Ángel Gómez Quintero Mora. Bon dia a tots. Gràcies, president. Primer de tot, voldria expressar el nostre agraïment a tots els partits que van fer ressò de la carta que van enviar a tots els diputats per tal de denunciar la situació de segona activitat del cos de Mossos d'Esquadra. Com que tinc poc temps, aniré una mica ràpid i vull agrair la presència del senyor Luis Cayo Pérez, president del CERMI, als representants del COCARMI, als companys dels cossos de Mossos, bombers i policies locals, als sindicats i a les 3 associacions de Mossos, bombers i policies locals amb discapacitat. Tal com direm, és d'aplicació als cossos de les policies locals i als cossos de bombers la relació a la integració de discapacitats sobrevingudes. És important fer un breu balanç, després de 7 anys, de com s'aplica o com ha evolucionat la segona activitat. Sempre hem treballat i estem treballant per ajudar tots els companys amb problemes de salut. La nostra direcció tenia 3 camins. Intentar sensibilitzar el departament i els seus tècnics, qüestió altament difícil, donar a conèixer a l'opinió pública i als estaments què passa i com es tracta aquest tema i, bàsicament, ajudar els afectats. De quina manera? És important escoltar-los molt i molt, mai prejutjar i intentar mitigar l'estat d'angoixa i ajudar a passar el dol. A mesura que passa el temps, s'inclou l'angoixa a la por al treball, en alguns casos a por a perdre la feina, amb l'augment de l'angoixa quan és hora de passar als tribunals mèdics, que amb la normativa actual, en alguns, se li retira la placa i la credencial, que és el símbol de pertinença al cos. És un gest cruel, insensible i innecessari, que ataca a la seva dignitat. És normal que en moltes entrevistes als companys molts acabin amb llàgrimes d'impotència. Com vostès ja sabran, el que els vull explicar són les situacions que estem vivint i la sistemàtica vulneració dels nostres drets humans dintre del cos de Mossos. Començaré parlant d'un informe d'inspecció de treball d'aquest mes de març del 2015. L'informe assenyala que hi ha discriminació directa i tracte desfavorable d'un col·lectiu determinat, que hi ha discriminació respecte al cos de bombers de la Generalitat i a persones incloses en el règim general de la Seguretat Social, que es vulnera l'article 35 de la Constitució en relació al dret del treball, que hi ha un tracte restrictiu i per final diu que totes les incapacitats poden treballar. Sento que el temps torna enrere i ens situa el mes de gener del 2008 a la compareixença a la Comissió de Justícia i Dret de Seguretat Ciutadana, a la que posàvem de manifest que existia discriminació per raó de discapacitat. Considerem que integrar laboralment uns funcionaris amb una discapacitat no és una qüestió d'esquerres o de dretes, és de capacitat d'empatia. No tenir-la és una qüestió personal, és una qüestió com a ser humà. Últimament les terminologies han variat molt. Al principi ens parlàvem d'idiotes, subnormals o minusvàlids. Ara utilitzem la discapacitat. Ara també estem utilitzant ja diversitat funcional. Nosaltres entenem que no cal dir ni etiquetar les persones, sinó dir-los pel seu nom. En el cos de Mossos, concretament, tenim efectius disponibles, operatius i no operatius. Els separem en funcions d'acord a la seva capacitat funcional i els seus coneixements. Això està emparat per la Convenció de la ONU de les persones amb discapacitat, concretament en el seu article 1, en el qual hi recau tant Mossos, bombers com policies locals, en què les seves deficiències li afecti el poder desenvolupar algunes funcions de la seva professió habitual. Aquests aspectes no és solament per nosaltres, és aplicable a tots els treballadors.
El que volem és poder treballar fent altres funcions, en totes aquelles places que es considerin no operatives i de suport a l'operativa, és a dir, optimitzar els recursos. Alhora, aconseguir que no tinguem cap funcionari amb lesions per accidents i malalties amagades que, per por a la discriminació, actualment pot estar sobre 1.800 Mossos no operatius i que estan ocupant places d'operatius, amb el risc que això comporta a la seguretat pública. Tenim feina per tots? Sí que en tenim. I, a més, feina útil. L'altre dia, el conseller va respondre una pregunta aquí en el ple i voldria destacar un parell de frases. Una d'elles diu: certament el tema dels Mossos de segona ocupació és un tema complicat. Tot aquest element discriminatori, qui és? És a dir, reconeix que hi ha un element discriminatori i que el govern té que aplicar un decret que està vigent. Bé, en relació al tema que és complicat la integració laboral, entenem que no és una justificació perquè s'està aplicant en el cos de bombers. I qui li ha escrit la resposta creiem que no és la correcta, perquè si la persona no està capacitada per portar un departament tan complex, tan difícil, bé, es tindria que dedicar a una altra cosa. El que no es pot dir és que és discriminatori i alhora voler-ho aplicar, perquè possiblement estem reconeixent que hi ha un presumpte delicte de discriminació. Es pretenia introduir en la llei d'acompanyament una modificació. Aquesta modificació comportava una assignació de retribucions inferiors. Això va ser un informe elaborat pel CERMI. Quina era la justificació? L'estalvi del voltant de $500.000 d'euros. No sé qui és el responsable de redactar tal estupidesa, però sí que sabem qui l'assigna. Amb tot això, el que intentaven és elevar a rang de llei el que és discriminatori per raó de discapacitat. Gràcies als partits que representen aquest Parlament, aquesta modificació no es va poder portar a terme per les esmenes de supressió presentades per tots els grups, ja que suposava una verdadera injustícia, i això coincidint amb l'informe d'Inspecció de Treball. Ara voldria fer una pinzellada del que està passant actualment. El Departament ha hagut d'abonar a 2 Mossos les seves retribucions endarrerides. No parlem actualment, són 2 Mossos, un de 2 anys i l'altre de quasi 6 anys de retribucions endarrerides, amb els seus interessos corresponents. Companys amb segona activitat i companys amb incapacitats no tenen carrera professional, no tenen concurs de trasllats, perden el lloc d'especialitats. És a dir, la llista podria ser interminable. Companys que tenen limitada la seva conducció són destinats a 2 hores de casa seva, del domicili habitual, el que comporta un risc de patir un accident que alhora seria accident laboral. S'utilitza la segona activitat per camuflar incapacitats. Podem trobar Mossos d'uniforme de cara al públic sense armes. Companys amb fills amb discapacitats no poden atendre la seva família. Problemes amb les mútues d'accidents i amb els ICAMs. Els Mossos amb incapacitat són cessats, acomiadats i expulsats sense cap resolució ni expedient contradictori. Quan reingressen, se'ls fa dependre de la branca administrativa de la Direcció General. Amb altres incapacitats se'ls jubila forçosament, és a dir, se'ls aplica la normativa de classes passives de l'Estat, la qual entenem que no correspon. És com si un mosso, per ser un cos armat, se li apliqués el Codi Penal militar. Quan arriben Mossos amb segona activitat a les destinacions, sembla ser que molestin. A partir d'aquí vam aprovar un full de ruta al qual els hi voldríem exposar. Primera, vam aconseguir firmar un manifest amb tots els sindicats de Mossos, sindicats de bombers i les 2 associacions. Què entenem per segona activitat i a qui afecta? Pot afectar gent per l'edat, els funcionaris amb fills amb discapacitats i les disminucions i condicions físiques i psíquiques. Disminució que afecta el rendiment operatiu per lesions no invalidants o per incapacitats. Entenem que hi ha que fer un pas, que és la derogació del decret, i, consegüentment, aplicar el principi de legalitat i no discriminació que informa el nostre ordenament, conforme a les observacions fetes pel CERMI i Inspecció de Treball. A partir d'aquí es té que definir realment com es vol que sigui la segona activitat, crear grups de treball i dissenyar realment el que es vol. No pot ser que el personal del cos de Mossos tingui que dependre funcionalment dels serveis de la Direcció General. Els serveis no operatius del cos de Mossos són responsables de tot allò que afecti el cos, llevat de les competències que corresponguin al director de la policia i al conseller. Aquests serveis poden ser, per exemple, les oficines de suport a l'operativa, que estan en cada comissaria, sent cobertes en la seva major part per personal amb segona activitat amb la finalitat d'optimitzar efectius. Refer tots els aspectes de la segona activitat i començar de zero. Respecte a tot el personal que actualment està treballant, retornar credencials i la placa,
i aquells salaris que no han sigut tinguts ni abonats. Realització de funcions complementàries de suport i elaborar la carrera professional, adaptar les seves necessitats. Ara fa poc vam assistir a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya a una jornada de com tractar les persones amb discapacitat en cas d'una emergència. Nosaltres entenem que està molt bé, no se'ns va convidar per participar a pesar que saben de la nostra existència, però entenem que això tindria que estar en el curs bàsic, en els cursos d'especialitat i en els cursos de comandaments. Però alhora, primer hauríem que començar per saber tractar els companys que pateixen una discapacitat. Vull dir, molt bé tractar-los de fora, però és important saber tractar els de dintre. I important entenem que s'ha de crear un servei específic portat per afectats que acompanyin en tot el seu periple els companys que pateixen aquestes angoixes o pateixen un accident i alhora també el departament sabria exactament quanta gent té operativa pel servei. S'entén per operativa la gent que pugui treballar en tasques de carrer. Per finalitzar, els voldria esmentar que s'ha presentat aquí al Parlament una proposta de resolució per part del Partit Socialista en el que es reflecteix tot el que s'ha dit aquí, el que es dirà i que es podrien dir moltes coses més. I voldríem demanar-los que com a afectat se'ls donés conformitat amb aquesta proposta de resolució i que, si pot ser, la votin afirmativament i espero haver-los convençuts. Com a conclusió, volem manifestar que després de l'experiència en relació a l'aplicació de la segona activitat hem de refer les formes de fer en la seva aplicació, pensant en les persones i impedir judicis de valors que no ens porten a res més. Gràcies per la seva atenció i resto per les preguntes i aclariments. Gràcies, president. Moltes gràcies. Té la paraula ara el senyor Evaristo Camacho. Hola, bon dia, president, senyores i senyors diputats. Els volia oferir el meu testimoni com a afectat, molt breument. Demà farà 9 anys que vaig patir un accident laboral. Em sento molt decebut i amb l'amarga sensació de que treballo en un lloc en el que no em volen ni m'han volgut mai. Recent amputat, totes les il·lusions de la meva vida es van esvair quan em vaig enfrontar a una cap de recursos humans que, sense pietat, et diu que te busques un altre lloc per treballar i que estàs al carrer. Per mi era un orgull haver protegit com a escorta els membres del govern i de l'oposició també. Crec que poden fer-se una lleugera idea del pou profund en el que vaig caure quan em van deixar a casa igual contrast inútil perquè em faltava un braç. De tota la imatge que tenia de la Generalitat de Catalunya i del cos de Mossos d'Esquadra, mai m'hagués esperat ser discriminat. Soc el viu exemple d'una persona discapacitada, discriminada per una administració que havia de ser el meu garant, el meu màxim defensor i l'exemple a seguir per la societat. Va ser la meva segona amputació, però ara més profunda i m'atreveixo a dir que encara més dolorosa, perquè va ser l'amputació de la meva dignitat com a persona. Em van tancar totes les portes i els meus drets els he hagut d'arrencar a cop de sentència. No m'han regalat res. I fins i tot amb una sentència a la mà que diu que el meu dret és estar en segona activitat al cos i que no havia d'haver estat ni un sol dia abandonat a casa, em tracten com si m'haguessin expulsat del cos, com si fos un pària en el meu propi cos. Em desnonen de tot, d'uniforme, de credencial. No em van deixar portar uniforme ni un dia de les esquadres en el que em van donar una medalla. Per mi va ser un deshonor i una humiliació tan immensa que no tinc paraules per expressar com em van fer sentir. Com si per faltar-me un braç quedés lleig amb uniforme. Així em vaig sentir. Jo pregunto, és que és un privilegi que un discapacitat treballi en igualtat de condicions que els altres? És això? És això el que pensen? Perquè els drets de les persones amb discapacitat no són cap privilegi. El que sí és un privilegi és estar sa i no tenir cap discapacitat. Això sí que és un privilegi. Jo no permetré que ningú m'assenyali amb el dit i em digui que no serveixo. Mai. Mai. Puc fer moltes altres funcions en aquest cos, com permet la llei. I per què no puc tenir carrera professional? Perquè em falta un braç? Ja no puc ser res en aquest cos? Miri, estan molt bé les jornades, els actes i els calendaris solidaris en suport a les persones amb discapacitat de fora del cos i els homenatges als Mossos morts. Estan molt bé, però i els que són vius? Els discapacitats del cos? Quin homenatge li fem a un mosso si en comptes de morir
es queda en una cadira de rodes? Expulsar-lo del cos? Discriminar-lo? Apartar-lo? És aquest l'homenatge que es mereix un mosso, si es queda així? Cal que se'n recordin també dels vius, dels que estem aquí demanant dignitat i igualtat i dels que encara podem donar moltes coses per a aquest cos. Moltes gràcies. Muchas gracias. Finalmente, para mí también es un placer poderle dar la bienvenida al señor Luis Callo, con el que en mi época de ministro tuve la satisfacción de compartir muchos momentos de reuniones y de trabajo en el CERMI. Y por lo tanto hoy, no en esa condición, hoy en la condición de presidente de esta comisión, es una satisfacción poderte saludar y darte la bienvenida. Sense res més, per tant, té la paraula el senyor Luis Callo, president del Comitè Espanyol de Representants de Persones amb Discapacitat, CERMI. Buen día, señor presidente, señorías, señores diputados, señoras diputadas. Permítanme que me exprese en castellano. No soy catalán, soy ciudadano español de Murcia, residiendo en Madrid ya más de 2 décadas y no domino su hermosa lengua y tengo que expresarme en castellano. Amics Ángel, Evaristo, amigos de las 3 asociaciones y representantes de COCARMI, del Movimiento Social de la Discapacidad de Cataluña, su presidente y secretario general y coordinadora que están presentes aquí, un saludo muy cordial y afectuoso. Tengo que agradecer a las asociaciones de mozos, bomberos y policías locales con discapacidad de Cataluña por compartir y abrir al CERMI. El CERMI es la representación de la sociedad civil española articulada en torno a la discapacidad de familias y de personas, más de 7.500 entidades en todo el territorio español, que hayan tenido la generosidad, estas asociaciones catalanas, de abrir esta comparecencia al CERMI. La razón de la intervención de una plataforma estatal en el Parlamento de Cataluña se debe a que CERMI está designado por el Estado español, por un Real Decreto aprobado el 16 de septiembre del 2011, como mecanismo independiente de seguimiento de la Convención Internacional sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad de Naciones Unidas, a la que ya se ha hecho referencia, de 13 de diciembre de 2006 y que entró en vigor y está incorporada plenamente en el ordenamiento jurídico del Estado desde el 3 de mayo del 2008 y, por tanto, vincula y compele a todos los poderes públicos del Estado, incluido la Generalitat de Cataluña. En ese papel, en esa condición de mecanismo independiente de seguimiento, el otro instancia que la tiene en el Estado español es la Defensora del Pueblo, la Defensoría del Pueblo. Fuimos requeridos hace ya meses por estas 3 asociaciones para que estudiásemos desde un punto de vista jurídico, desde una visión y enfoque estricto de derechos humanos y discapacidad, por tanto no voy a hacer ningún tipo de intervención ideológica o política, sino solo un contraste con la legalidad internacional, estatal y también catalana de la situación de las personas que adquieren una discapacidad en el desempeño de una función policial o de una función de un cuerpo de protección como son los bomberos. Se da, por tanto, un aporte de visión de derechos humanos con arreglo a los principios, valores y mandatos de esta Convención de Naciones Unidas citada, que con arreglo al artículo 10.2 de la Constitución española forma parte, incluso parte preferente del ordenamiento jurídico, pues está por encima de aquellas normas legales o reglamentarias que pudieran entrar en conflicto o en colisión con la misma. Una premisa que va más allá de la cuestión que se dilucida aquí, que se presenta, que se denuncia con ese carácter vibrante que ha hecho Evaristo, es la cuestión de la discapacidad sobrevenida. No es otra cuestión la que vamos a exponer aquí y la que necesita una respuesta urgente por parte de los poderes públicos. Nuestras leyes, nuestros dispositivos públicos de discapacidad estaban pensados, esto puede ser una aportación de la sociología jurídica,
para las personas que nacían con una discapacidad, que hace 30, 40, 50 años eran el grueso de personas con discapacidad. Se nacía con ella y se iba a vivir con ella ya hasta el final de sus días. Ahora cada vez más la discapacidad no es una cuestión congénita que se adquiere con el nacimiento en los primeros estadios de la vida, sino que irrumpe, a veces de modo violento, traumático, inopinadamente, sin esperarla, en un momento de la vida de jóvenes, adultos o por razón de edad. Y en este caso irrumpe cuando la persona está trabajando. Y nuestros sistemas jurídicos, nuestras prácticas administrativas no entienden y no están dando una buena respuesta a esas situaciones. Y es aquí donde se produce el conflicto que estas asociaciones han venido a manifestar y que piden una urgencia de resolución por parte de este Parlamento. Desde esa premisa de derechos humanos y discapacidad, el análisis de situación que hace CERMI, y ahora les dejaré a disposición de la mesa y de sus señorías toda la documentación en una memoria externa, con informes que ya se han aludido, con cartas, con documentación, por si quieren ahondar en esta materia. Desde un punto de vista de derechos humanos y discapacidad, la legislación catalana en la materia, y no solo la legislación, y a veces es más hiriente, la práctica gubernativa y administrativa en relación con los mozos, policías locales y bomberos con discapacidad, no se ajusta a los mandatos de esta Convención Internacional Tratado de Derechos Humanos de las Personas con Discapacidad. Podemos decir concluyentemente que es contraria, incompatible e infringe la legalidad internacional, europea y estatal en materia de igualdad de oportunidades y de trato de las personas con discapacidad. Me reitero en que en la documentación que les dejamos a su disposición hay informes jurídicos amplios, exhaustivos, fundamentados por personas, en este caso por la delegada de Derechos Humanos y para la Convención de CERMI, doctora en Derecho y una de las máximas expertas europeas en estas materias. Ante esta situación que, como digo, es concluyente de violación, de vulneración de derechos, las propuestas de actuación desde un mecanismo de seguimiento como es el CERMI para la aplicación de la Convención a este Parlamento serían dictar con urgencia una nueva regulación legal y después, consecuentemente, reglamentaria en la materia con arreglo a un enfoque exigente de derechos humanos y discapacidad plenamente compatible con la Convención de Naciones Unidas. Revisar los casos en que se hayan producido infracciones a ese mandato internacional, los casos de mozos, de bomberos, de policías locales, con arreglo a esta nueva visión de derechos humanos y que esa revisión sea de oficio por parte de las administraciones públicas que incurrieron en esa infracción que al menos desde el CERMI denunciamos. Hasta tanto se disponga de esa nueva regulación que pedimos y entendemos absolutamente necesaria, abstenerse de aplicar los aspectos más controvertidos de la actual normativa catalana sobre estas cuestiones. También pedimos, y esto es otro mandato de la Convención Internacional, establecer por parte de las autoridades públicas, del departamento competente, un diálogo permanente, fluido y abierto con las organizaciones de mozos, policías locales y bomberos con discapacidad y con la representación genérica del movimiento de la discapacidad catalán para acordar una respuesta normativa y administrativa, a ser posible consensuada, en la que todas las partes se sientan identificadas, satisfechas y cómodas. Esto es importante, que no haya decisiones unilaterales que piensen que resuelve el problema y que no estaría resuelto. Los mozos, los policías locales, los bomberos son empleados públicos cuya función es proteger, es defender y servir a su comunidad de pertenencia. Para ello, dan lo mejor de sí mismos y a veces eso implica entregar su vida o parte de su integridad corporal, física, funcional, mental, psicológica. Esto es una entrega generosa muy elevada
y ante la misma los poderes públicos, el legislador en este caso, el Parlamento de Cataluña, el Ejecutivo, las distintas administraciones autonómicas, locales, han de estar a la altura de ese generoso y permanente ofrecimiento. Y por tanto, desde este enfoque de derechos humanos, desde nuestra responsabilidad asignada por el Estado español de vigilar el cumplimiento por parte de todos los poderes públicos que conforman el Estado de la Convención, de sus principios, valores y mandatos, solicitamos la urgente revisión de la normativa y el cambio casi diametral de la práctica que se está haciendo en relación con estas personas que a día de hoy, y es triste decirlo, no están viendo respetados, no están viendo cumplidos sus derechos humanos fundamentales y están siendo discriminados por su diversidad de funcionamiento corporal, mental, psicológico, lo cual está proscrito por la normativa internacional de derechos humanos y por las propias leyes del país. Por mi parte, nada más. Muchas gracias y quedaría a las intervenciones, preguntas, aclaraciones, alguna posición, si después hay oportunidad, también de qué contenidos esenciales debería tener esa futura regulación para que sea ajustada, compatible y se acomode a los principios, valores y mandatos de la legalidad internacional en materia de derechos humanos y discapacidad. Gracias. Muchas gracias por su intervención y por la intervenció de tots vostès. Ara passem al torn del grup parlamentari perquè formulin les preguntes que estimen oportunes o les consideracions que considerin. En primer lloc, té la paraula, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, la diputada senyora Gemma Calvet. Gràcies, president. Benvinguts a aquesta comissió d'Interior. Nosaltres hem tingut el seguiment dels temes que vostès han plantejat aquí. Fa molts mesos que ens vam reunir i som conscients del que demanen, però potser avui ha estat molt gràfica l'exposició que vostès han fet i els hi agraïm i els hi felicitem perquè em sembla que hi ha hagut avui una presa de consciència molt més efectiva des del punt de vista del que implica una compareixença en aquesta comissió pel que fa a la problemàtica i a les disfuncions que vostès venen aquí a exposar-nos. Jo he tractat de superant emocions, perquè és evident que les emocions en aquest tema tan sensible davant de treballadors públics que prestant serveis o per incapacitats sobrevingudes es veuen en aquesta situació de discriminació que vostès exposen, doncs les emocions només poden anar cap a una direcció. Per tant, intentaré introduir una certa dimensió racional a les meves preguntes i també a les peticions de cara al govern que puguin sortir d'aquesta compareixença. Per això, vagi per endavant, el nostre suport absolut al que vostès exposen, a la seva situació que, pel que sembla, s'arrossega de fa molt temps. I, per tant, aquí el primer que hem de reconèixer és que hi ha unes responsabilitats polítiques compartides. El Departament d'Interior ha estat liderat per diverses forces polítiques i, per tant, aquí crec que tots plegats hem d'assumir les corresponsabilitats respecte d'una situació que s'ha anat deixant i demorant des del punt de vista de la regulació que li pertoca. Hi ha dos nivells aquí. Un, el que vostès plantegen des del punt de vista de tracte i de consideració, que aquest no pot ser més que encabit en el que per nosaltres és fonamental, que és la Directiva Europea de Discriminació, de prohibició de discriminació, i per tant aquí és evident que vostès tenen tota la raó i s'ha d'incorporar, sigui on sigui i amb tot l'èmfasi que faci falta, una sensibilitat organitzativa i de mesures concretes des de recursos humans que compensi de forma planificada i de forma prioritària la situació que vostès exposen. Mentre els escoltava pensava en aquell llibre de l'Hannah Arendt que parla que l'autèntica dictadura de vegades pot suposar la burocràcia. La burocràcia. I, desgraciadament, vostès estan exposant una situació on potser aquesta visió de l'Hannah Arendt
explica, que no justifica, però explica moltes coses de les que vostès individualment, i els que estan aquí a la sala segurament també, han pogut viure en carn pròpia. No compensa veure-ho d'aquesta manera, no compensa en absolut la vivència personal, però són d'aquestes explicacions que, malauradament, per inèrcies organitzatives i per dinàmiques d'una interpretació de la llei al marge de la visió més humanitzadora de les coses i dels serveis públics, genera situacions com la que vostè ha exposat. Per tant, jo penso que aquí el que caldrà és que tots plegats fem un esforç a curt termini per incorporar aquesta visió legal, no humanitària, legal, en tots els aspectes organitzatius derivats d'aquestes situacions de canvi des del punt de vista de la capacitat de prestació d'uns determinats serveis, perquè aquí és on vull anar sobre les mesures organitzatives. És evident, i això fa molts anys que s'ha vingut treballant, i Catalunya és capdavantera amb aquest tema, amb el tema del treball dels discapacitats i de la lluita per les discriminacions. Han sigut els propis afectats i afectades que s'han mogut durant molts anys des de la societat civil amb la federació i amb moltes organitzacions. Per tant, ningú ens ha de venir a donar lliçons des del moment en què la societat civil catalana s'ha mobilitzat. Ara el que pertoca és que en l'àmbit dels Mossos d'Esquadra això quedi perfectament encabit amb un disseny de regulació legal i també d'organització interna, que són dues coses diferents. Com, per què i de quina manera es cobra, i aquí, lamentablement, i ho he de dir, i no ho dic per dir, nosaltres volem tenir competències plenes també en seguretat social, per poder regular d'una forma que harmonitzi contribucions i prestacions i, sobretot, cobraments que no generi a ningú, des del punt de vista jurídic, cap dubte, que no pugui ser l'excusa per generar un altre nivell d'ingressos del que s'adquiria i del que ja està consolidat. Aquesta disfunció també respon, no ho justifica, però respon per part nostra, ho tenim molt present, a la necessitat de treballar al màxim per tenir les màximes competències que això es pugui regular d'una forma digna i d'una forma harmonitzada. I dic, no justifica, no creguin que m'estic excusant amb el tema competencial, no. El que passa és que és cert que hi ha la disfunció des del punt de vista de l'àmbit reglamentari. Jo crec que aquí el departament haurà de fer a curt termini un gran esforç per donar una sortida des del punt de vista de la regulació que sigui definitiva i que doni tranquil·litat i sobretot que no vagi en detriment dels drets adquirits des del punt de vista dels cobraments. L'altra, organitzativa. Clar, jo no entenc com amb la gran capacitat de servei públic que pot oferir els Mossos d'Esquadra no hi ha llocs de treball, d'atenció al ciutadà i d'acompanyament que vostès puguin efectuar en les diverses discapacitats que tenen de forma permanent i sense on la seva discapacitat tingui que tenir cap tipus de consideració específica, donat que poden assumir moltes funcions. Per tant, aquí també parlarem. Jo penso que aquí s'haurà de valorar al màxim i escoltarem atentament al partit de govern quines són les mesures que s'estan implementant, de valorar al màxim com es pot fer aquest canvi des de la visió que vostès ens estan oferint aquí, que no és precisament positiva, és una visió molt crítica i molt nodrida de fets concrets com els que vostè ha exposat, senyor Camacho. Recolzem totalment la creació d'un servei específic, ho recolzem, creiem que és la manera de poder reorientar a curt termini aquestes actuacions. Demanem diàleg a tothom. Un diàleg vol dir asseure's per fer aquest acord conjunt des del coneixement que hi ha alguna cosa a resoldre. Si hi ha algunes qüestions jurídiques a resoldre, també vostès hauran d'acceptar quines són les millors solucions, sempre sabent que no poden anar en detriment dels seus drets laborals adquirits. Això és així i els jutjats ja els han donat la raó en aquest aspecte. I l'altra qüestió és el tema de la limitació de la mobilitat. És evident que si hi ha una limitació de mobilitat el que no es pot és no contemplar això en la planificació del lloc de treball. Per tant, aquestes són exigències molt bàsiques i que, escoltant-los a vostès, només els puc dir que nosaltres treballarem al màxim perquè es pugui reorientar des del punt de vista organitzatiu
i si s'escauen mesures d'una certa naturalesa de xoc, perquè, clar, això no es pot aguantar pel lloc, el tema de l'uniforme, el tema de la placa, hi ha elements de dignificació professional que són molt bàsics. Per tant, els hi agraïm molt la seva insistència, i parlo d'insistència perquè fa molts mesos que vostès estan treballant molt per poder venir avui aquí i perquè nosaltres siguem capaços de poder-los ajudar. Han reconegut que en el moment de la llei de mesures ens vam posar tots d'acord al final per no córrer en una direcció anant en detriment de drets laborals adquirits. Sabíem també que calia buscar una solució jurídica, això jo sempre els he reconegut, cal buscar una solució jurídica perquè els nyaps perpetus no deixen de ser nyaps. Ara, el que no es pot consentir és que això vagi en detriment de drets laborals consolidats. Per tant, aquí s'haurà de buscar la solució des del punt de vista legal, parlo, que no té res a veure amb el tema organitzatiu de tracte i de dignitat, que aquest no té pal·liatiu. Per tant, aquí són altre tipus de mesures que no passen per la regulació, passen per unes decisions organitzatives i polítiques. Doncs Esquerra Republicana farem tot el possible per incorporar les seves propostes i per fer un seguiment de les mateixes, com hem vingut fent, els hi asseguro, aquests darrers mesos. Lamento que el resultat no hagi estat el que vostès podien esperar, però en tot cas penso que aquí avui també es marca un punt d'inflexió en aquesta comissió de cara a la presència de vostès com a persones que representen a tot un sector, i també jo els diria que representen a molta ciutadania. Vostès no representen sols a les persones discapacitades, vostès representen a la ciutadania. La ciutadania comparteix la visió. La ciutadania catalana comparteix la visió de la igualtat i la no discriminació, i això està en el mateix Estatut de Catalunya. És una de les prioritats de la nostra societat civil, capdavantera en les lluites per la igualtat. I els hi agraïm molt el servei que vostès estan oferint a la nostra societat. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula ara, en nom del grup parlamentari socialista, el diputat senyor Xavier Sabater. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies als compareixents, el senyor Gómez, el senyor Camacho i el senyor Cayo Pérez. Em sembla que és prou eloqüent el testimoni de tots tres i corprenedor, fins i tot, no? Així que la nostra intervenció serà breu per dir que estem d'acord amb tot el que vostès han plantejat i per reiterar quina és la nostra postura, que, com ja s'ha dit, hem expressat en forma de proposta de resolució, que aprofito per demanar a la mesa i als portaveus que, encara que la legislatura sembla que està a punt d'acabar, doncs que aquesta proposta de resolució es pugui veure abans que la legislatura fineixi. Per la importància del tema, que de vegades la importància d'un tema no és la quantitat de persones afectades, sinó la qualitat del problema, si se'm permet l'expressió. I aquest és un problema greu de discriminació. Per tant, si nosaltres estem d'acord que s'ha de fer efectiva la igualtat d'oportunitats i la no discriminació, haurem de concloure que aquest decret s'ha de derogar, que és el que demanem en la nostra proposta de resolució, però derogar de forma immediata, i per tant no cal que ja es tingui preparat un altre decret, sinó que el que demanem en la nostra proposta de resolució és que s'elabori una instrucció provisional amb el diàleg amb els sindicats sobre la segona activitat, i que sigui plenament conseqüent amb aquests principis d'igualtat i de no discriminació dels que en tantes ocasions s'ha parlat ja avui aquí, que nosaltres ja a l'inici de la nostra intervenció també hem utilitzat. En segon lloc, crear les places necessàries al cos de Mossos d'Esquadra dintre de la situació de la segona activitat, per tal que es produeixi la reincorporació immediata i efectiva d'aquells professionals que pateixen una disminució de les seves capacitats físiques o psíquiques sense que pateixin cap minva en els seus drets. En tercer lloc, crear també dins del cos de bombers i de les policies locals un servei d'atenció a les persones funcionàries que es vegin afectades per una discapacitat. En quart lloc, el que volem és que es faci efectiu el dret dels funcionaris del cos de Mossos d'Esquadra afectats per alguna discapacitat a la carrera professional adaptada amb els ajustaments raonables necessaris.
I, finalment, elaborar un reglament regulador de la segona activitat per a les policies locals de Catalunya a l'empara de la disposició final primera de la llei 1691 de 10 de juliol de policies locals. Tot això en procés de diàleg, ja ho hem dit. No costa res establir un diàleg amb els sindicats que fa tant de temps que també clamen per solucionar aquesta situació que nosaltres voldríem que se solucionés de forma immediata. Insisteixo de la nostra petició a la mesa perquè aquesta proposta de resolució es pugui veure abans i si les eleccions són quan diu el president de la Generalitat que han de ser, segurament aquesta proposta de resolució, encara que sigui aprovada, després el govern no es veurà en l'obligació de complir-la, perquè es dissoldrà el Parlament, no? I s'iniciarà una nova legislatura. Per tant, a nosaltres, més que l'aprovació d'aquesta proposta de resolució que hem presentat la setmana passada, el que ens interessa és un compromís clar del govern i, en aquest cas, dels grups parlamentaris que li donen suport a aquest tipus de peticions que fem nosaltres, perquè estem segurs que estan àmpliament compartides, i si n'hi ha altres de complementàries d'aquesta proposta de resolució, doncs estiguin segurs que les estudiarem amb tota l'atenció que el problema requereix. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies. Té la paraula ara, en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, el diputat senyor Pere Calbó. Gràcies, senyor president. I agrair als representants de l'associació i del comitè que explicitin amb tota claretat la situació que estan vivint. En el fons, el que estan fent vostès és expressar les que són les seves vivències i el que és el seu dia a dia en el cos dels Mossos d'Esquadra. I, per tant, crec que era imprescindible, i des del nostre grup parlamentari ens complementem, que vull dir que vostès avui puguin gaudir de la plataforma que representa el Parlament de Catalunya per evidenciar aquesta situació, que porten vostès molt temps denunciant, però que cal de nou ficar el focus d'atenció en qüestions que quan s'expressen amb aquesta naturalitat resulten absolutament incomprensibles. Perquè, en definitiva, després d'escoltar-los, la pregunta que cal fer-nos tots plegats és si el Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya tracta amb dignitat, senzillament tracta amb dignitat els agents dels Mossos d'Esquadra que veuen com o pateixen una incapacitat temporal o permanent i, amb una segona derivada, aquests agents de la segona activitat que han prestat tants anys al cos i que en un moment donat veuen com les seves funcions canvien d'una forma important i que no es té aquesta voluntat d'aprofitar tot aquest coneixement, tota aquesta experiència que tenen tots aquests agents en benefici del cos dels Mossos d'Esquadra, però sobretot en benefici dels ciutadans, que són els que vostès serveixen. I, per tant, el que cal preguntar-nos és, escolti, s'estan tractant dignament com a persones? S'estan tractant dignament com a treballadors? Els estan tractant dignament com a agents de policia? Aquestes són les preguntes que crec que després d'escoltar-nos hem de fer i reflexionar. I si, a més, aquesta incapacitat permanent es produeix fruit d'un acte de servei o un exercici del servei, la pregunta encara es fa més insuportable a veure que la reacció del cos i la direcció del cos és la que és. Per tant, com deia abans, el que ens hem de preguntar és per què la direcció del cos de Mossos d'Esquadra no aprofita tot aquest coneixement que vostès tenen en benefici dels ciutadans. Per què? Per què se'ls aparta? Per què no s'avalua cas per cas el que vostès poden aportar i aprofitar al màxim aquestes habilitats i coneixements que vostès tenen? Per què no es fa? Per què es fa de forma automàtica des que vostè està en aquesta situació i, per tant, ja no serveix? És difícil d'entendre, és difícil d'entendre. I és difícil, i la pregunta que ens fem com a societat és, ens ho podem permetre, aquesta situació? Com a societat ens la podem permetre? Nosaltres creiem que realment no ens la podem permetre. I aquí cal un canvi de cultura de la direcció del cos dels Mossos d'Esquadra, que és qui aplica
aquesta política. I nosaltres, a més, el que ens colpeix d'una forma ja que esfereïdora, si em permet l'expressió, és veure com en algunes ocasions, per part d'alguns comandaments del cos, s'ha tingut la tentació de reduir tot aquest debat a una qüestió retributiva, intentant donar o traslladar una imatge de que en alguns casos aquestes situacions a nivell retributiu serien un privilegi. I per tant, quan es produeix aquest tipus d'informació, distorsions, un arriba a la conclusió que no es tenen arguments quan s'han de recaure en aquest tipus de voluntat de distorsionar la qüestió que estem parlant. I dos, creiem que és profundament injust. És profundament injust quan es pretén reduir aquesta qüestió a una qüestió de privilegi en l'àmbit retributiu. I en alguns casos sí que cal denunciar-ho. S'ha pretès utilitzar com a excusa per no abordar la qüestió i per no resoldre realment la qüestió. I per tant, cal dir prou a aquest tipus d'actituds i cal dir que són absolutament rebutjables, aquest tipus d'actituds i distorsions. Sí que és cert que aquesta és una situació que ve de lluny i que segurament, com vostès han manifestat, una gran part del problema ve amb el decret de l'any 2008, a l'hora de poder donar una solució fa un temps a aquestes situacions. Sí que analitzant les manifestacions públiques del conseller deia una cosa que tenia raó, és a dir, escolta, si hi ha un decret cal aplicar-ho. El que no deia, i jo crec que és l'element de la seva ineficàcia en la gestió, és dir, escolta, si hi ha un decret injust, el que cal fer és o derogar-lo o modificar-lo. I no cal anar esperant, sinó es pot actuar d'una forma molt més ràpida, que és el que no ha fet aquest govern de la Generalitat. Aquest govern de la Generalitat s'ha caracteritzat en molts temes, però no entraré perquè això no seria distreure l'atenció, en només actuar quan ja la situació arriba a uns límits absolutament insostenibles. Amb altres col·lectius que gestiona el Departament d'Interior, bombers voluntaris, per ficar un exemple recent, ens hem trobat en les mateixes situacions. Quan ja la qüestió ja està que és insostenible, doncs comencem a actuar i comencem a dialogar. Però la pregunta és per què deixen que la situació arribi a aquests extrems? Per què no es posa fil a l'agulla des d'un primer moment? Sí que cal, i vostès aquí tenen tota la raó, denunciar l'intent que van fer, que creiem absolutament per la porta de darrere, absolutament rebutjable, d'intentar modificar aquesta normativa a través de la llei de mesures del motiu o en el marc de l'aprovació del darrer pressupost de l'any 2015. Creiem que aquest va ser un error i aquest va ser no voler abordar d'una forma clara, amb tota la seva extensió, la problemàtica que avui ens porta a aquesta compareixença. Perquè el que es pretenia era obviar tota aquesta part que vostès han ficat avui sobre la taula. Es pretenia d'una forma ràpida i urgent no fer aquest debat que avui tenim aquí i, sobretot, veure's en l'obligació d'explicar per què estan permetent aquesta situació. Sí que permetin que hi ha, al nostre entendre, una gran contradicció que nosaltres no acabem d'entendre. I és que, per una banda, tenim agents que poden prestar el servei policial en tota la seva extensió, fent funcions d'àmbit més de caire administratiu o no fent funcions policials bàsiques, perquè ens entenguem, i hi ha molts que en fan, i en canvi vostès, que podrien fer aquestes funcions que estan desenvolupant aquests agents, no se'ls permet i se'ls aparta. Per tant, no és un problema que no es puguin prestar o no determinades funcions, perquè en el marc del cos dels Mossos d'Esquadra les funcions que vostès poguessin prestar en l'àmbit administratiu policial existeixen. De fet, hi ha agents que s'estan prestant el dia d'avui i hi ha bastants agents que s'estan prestant. Per tant, el que cal exigir o el que cal preguntar és per què es permet que determinats agents que podien fer tasques operatives no les estan fent i vostès que podien prestar aquests serveis no els hi permeten. Algú ens ho pot explicar, això? No, és que això és del que estem parlant. Per tant, ara que fem aquest debat, hem de ser conscients que no és un problema de funcions. Vostès podrien prestar funcions administratives policials, en l'àmbit policial, dintre del cos perfectament. Això no és un problema, perquè hi són. Per tant, per què no s'analitza això? Per què no aquells agents que poden prestar serveis operatius no se'ls demana i se'ls reclama que prestin aquests serveis operatius i vostès poden prestar aquestes funcions i també companys seus que estan en segona activitat que també podrien prestar aquestes funcions?
per què no s'aborda amb valentia aquesta situació? Quins interessos hi ha aquí? O qui està defensant què? Perquè això no s'abordi amb tota claredat i perquè no ens expliquin per què s'està permetent aquesta explicació. Això és el que hem d'abordar. I això és el que els responsables del cos, els comandaments, ens han d'explicar per què es permet aquesta expressió. Perquè això no és una qüestió de decrets, no és una qüestió de lleis, és una qüestió de gestió d'un cos que algú ens haurà d'explicar per què es permeten totes aquestes situacions. I des d'aquest punt de vista és evident que hi ha una limitació legal amb aquest decret, però és que és evident que també és fàcil la solució. És a dir, quan aquest decret del 2008, en base a aquest decret, s'arriba a la conclusió que no es compleixen les condicions per mantenir les funcions bàsiques policials que estableix el decret, que és cal fer ampliar quines són aquestes funcions que poden prestar un agent de Mossos d'Esquadra i incloure el concepte de funcions administratives d'àmbit policial. I a partir d'aquí podríem incloure actuacions, com ja han demanat diversos sindicats, ampliar aquestes funcions bàsiques policials, incloent aquestes funcions administratives, i ampliaríem en funcions a sales de comandament, àrees tècniques d'anàlisi, atenció al ciutadà, atenció a la víctima, informació científica, comunicació, protocol, mediació, relacions amb la comunitat, oficines de suport. Miri si hi ha funcions que es poden prestar. Miri si amb els coneixements que vostès han acumulat en la seva carrera professional podrien prestar serveis al ciutadà. N'hi ha, si no és un problema que no hi hagi funcions. És un problema que hem d'exigir als comandaments del cos un canvi de cultura a l'hora d'abordar aquesta qüestió i als responsables de departament les modificacions normatives que siguin necessàries. Però que no tot ho hem de fiar a una modificació normativa. Si es poden fer moltes coses mentre es tramita aquesta modificació normativa, es poden fer moltes coses si hi ha realment aquest convenciment i aquest canvi de cultura que nosaltres reclamem. Per tant, és evident que el que s'ha evidenciat, i em sap greu manifestar-ho, és que per part dels responsables del cos no hi ha un tractament digne a aquestes situacions i que per tant cal reclamar aquesta dignitat i aquesta igualtat en el tracte i a més constatem que hi ha un marge clar per poder-ho fer, per tant no hi ha una impossibilitat material per poder-ho fer i que cal exigir al conseller que actuï de forma immediata i que no s'excusi en tecnicismes normatius per no abordar aquesta qüestió. I el que no ha de fer és intentar utilitzar la llei de mesures per no abordar aquest debat que hem d'abordar entre tots. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Té la paraula ara, en nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida, el diputat senyor Jaume Bosch. Gràcies, president. Gràcies als tres compareixents. El señor Luis Cayo Pérez, analizaremos la documentación que ha dicho que nos ha adjuntado, con mucho gusto, i agrair a tots tres. En tot cas, jo crec que avui, en els diputats i diputades d'aquesta comissió, el que ens pertoca sobretot és primer escoltar, no cal que parlem molt, a continuació d'escoltar, actuar en conseqüència amb el que vostès han dit, i per tant jo no m'allargaré molt. Sí que voldria començar amb un comentari estrictament personal. Jo que vaig tenir l'honor d'estar en els moments inicials de la creació de la Policia de Catalunya i que guardo coneixença d'alguns companys que llavors hi eren, em fa molta ràbia que l'any 2015 aquest problema no estigui resolt. Em fa molta ràbia. I en aquest sentit assumeixo la responsabilitat que ens pertoca. Jo crec que l'any 2008 es va intentar resoldre el problema, però també és l'evidència avui que el problema no està resolt. I, per tant, en la mesura que el problema no està resolt, hem d'actuar tots plegats per solucionar-lo. Aquest és el tema fonamental. Des de l'activitat parlamentària nosaltres hem intentat, amb l'associació, atendre els seus requeriments. Vam considerar molt ajustada l'advertiment que en la llei d'acompanyament era un error com es volia regular. I va passar una cosa que no sé si va passar amb algun altre article, que és que es va rebutjar. Va ser un cas insòlit que demostra que fins a quin punt aquest tema no estava ben resolt perquè hi va haver una absoluta majoria de dir no, això, tal com ens ha vingut del govern, no és acceptable. I, en tot cas, quan vostès ens van demanar que volien comparèixer, nosaltres automàticament vam demanar la compareixença, que ha estat aprovada i vostès són avui aquí. El grup socialista ha presentat una proposta de resolució, ens l'ha explicat el senyor Sabater, nosaltres estem disposats a votar-la, evidentment, però en tot cas potser caldria anar una mica més enllà.
el mateix senyor Sabater ha explicat, les propostes de resolució no sempre són d'obligat compliment, considera el govern, potser hauríem d'anar una mica més enllà. I en aquesta mica més enllà tenim present fins i tot que potser la legislatura s'està acabant. Jo demanaria al grup de Convergència i Unió que parli amb el govern per si fos possible ja modificar el decret, i en tot cas, si això no es veiés possible i es considerés que fins i tot cal que actuï el Parlament perquè ja es va intentar regular per llei en la llei d'acompanyament, jo crec que una possibilitat seria constituir de forma immediata una ponència conjunta de tots els grups parlamentaris, elaborar plegats una proposició de llei i intentar, que encara seríem a temps, de que suposant que la legislatura s'acabi, quan ha dit el president Mas, aprovar-la al mes de juliol. Per part nostra, la nostra predisposició, de signar conjuntament tots els grups la creació d'una ponència conjunta, posar-nos a treballar-hi i amb l'assessorament, lògicament, també de vostès, però també del govern, lògicament, veure si som capaços de trobar... Potser no cal, potser n'hi ha prou en què el govern presenti un nou decret i això seria molt més senzill. Però bé, nosaltres estem oberts a això. I després l'última qüestió. Com s'ha explicat per diversos diputats i diputades, un tema és com està regulada la qüestió i l'altre és com s'interpreta i com s'aplica. I aquí ens sembla que valdria la pena que també el grup de Convergència i Unió faci una gestió amb el Departament d'Interior en relació al que vostès estan demanant, que no requeriria un canvi de decret ni legislatiu, que jo crec que en gran part és sensibilitat. Jo entenc perfectament quan se'ns diu la frustració que ha de provocar que no puguis utilitzar, per exemple, l'uniforme o la placa i que fins i tot et donin una medalla i no puguis anar d'uniforme. I això no depèn de res més que de la sensibilitat a l'hora d'aplicar-ho. Per tant, no vull simplificar les coses. Sé que és un tema complex, la regulació. També penso que no hem de descarregar la qüestió amb el tema dels comandaments dels Mossos. Aquest és un tema polític que ens afecta en el govern i en el Parlament de Catalunya i que hem d'actuar-hi nosaltres. Nosaltres no ens hem d'interferir amb l'actuació dels comandaments del cos de Mossos d'Esquadra. Però dit això, entenc el que vostès han explicat, em sap greu i en aquest sentit ofereixo aquesta possibilitat, tot i que penso que la millor seria que el govern presentés el decret, però que si per les raons X això no fos possible, doncs fem una ponència conjunta i ens posem a treballar aquests 2 mesos que queden, o potser són més mesos, perquè això no se sap del tot segur. Moltes gràcies. Té la paraula ara en nom del grup parlamentari de Ciutadans el diputat senyor Matías Alonso. Moltes gràcies, senyor president. Bé, agrair primer de tot la compareixença del senyor Ángel Gómez Quintero, del senyor Evaristo Camacho y del señor Luis Cayo Pérez Bueno. Yo no sé si el señor Cayo Pérez entiende el catalán con normalidad o bueno, entonces seguiré en català. Bé, la vulneració de drets fonamentals, no només de persones amb discapacitat, però també de persones amb discapacitat, en aquest cas que sigui innata o sigui sobrevinguda, existeix. Això és així. Malgrat que tenim un ordenament jurídic que vetlla perquè no es produís, això encara existeix i existeix en l'àmbit privat i el que potser encara és pitjor doncs també en l'àmbit de les administracions públiques. I dic que encara pitjor perquè, tot i que hi ha cada cop més sensibilitat a la societat respecte a aquestes situacions de vulneració de drets en persones o col·lectius que estan amb discapacitats, doncs les administracions públiques sí que són les que estan cridades, les que haurien de vetllar sempre per la garantia d'aquests drets. Per tant, s'ha parlat de compromís i els compromisos haurien d'estar sobretot amb els governs i amb tota l'administració pública que depèn d'aquests governs, però aquests compromisos han de venir també per la via legislativa i per la via normativa i, per tant, aquí diguem-ne que hi ha una responsabilitat compartida per part dels governs perquè tenen la capacitat d'impulsar la legislació també i per part dels parlaments perquè també tenim aquesta iniciativa legislativa i aquesta iniciativa normativa. Bé, el senyor Gómez Quintero parlava de que no hi ha discapacitats o que totes les discapacitats podien treballar, potser no són totes al 100%, però en la immensa majoria sí que és així. I en tot cas, que la integració és complicada, jo crec que el senyor Calbó ha fet
lectura extensa de funcions que es podrien desenvolupar, en aquest cas en el cos de Mossos d'Esquadra, que ell es referia, per poder tenir persones en aquesta situació integrades. La referència que ha fet el senyor Camacho amb l'uniforme, jo això no acabo d'entendre. Jo crec que l'uniforme és una cosa que s'ha de vestir sempre amb orgull, i jo crec que quan es té una discapacitat que està sobrevinguda com a conseqüència d'un acte de servei o del sacrifici que moltes professions tenen respecte a la seguretat, respecte a la protecció de les persones, doncs encara és un motiu afegit perquè una mutilació no sigui un impediment per haver de vestir un uniforme que se segueix sentint i vestint amb absolut orgull. Per tant, és una cosa que a mi se m'escapa, que no hi hagi aquesta sensibilitat ja dins del propi cos. I això, clar, s'ha parlat de moltes coses, jo no em vull allargar, s'ha parlat d'un possible fins i tot conflicte de competències, jo crec que no n'hi ha cap. Jo crec que les competències estan clares i que les normes fonamentals totes, les del nostre ordenament jurídic, sí que tenen previst aquesta defensa dels drets fonamentals de les persones amb discapacitat i també, com és lògic, dels funcionaris, dels servidors públics que tenen aquesta incapacitat sobrevinguda. I el que sí pot haver és conflicte normatiu en algunes normes concretes que estan mal elaborades, mal redactades, mal impulsades des dels governs o mal elaborades des del Parlament. Per tant, el que és ben clar, com deia el senyor Luis Cayo Pérez, s'ha d'adaptar, la normativa s'ha d'adaptar a aquesta Convenció de les Nacions Unides dels Drets de les Persones amb Discapacitat i cal, en el cas de Catalunya ens ho ha dit ben clar, disposar d'una nova llei. Per tant, el nostre compromís també va lligat a això. En aquesta legislatura no hi serem a temps, però estem absolutament compromesos en que això sigui així. La revisió que hauria de ser d'ofici dels casos en què s'ha produït una mala praxi respecte al tracte de les persones amb aquesta discapacitat, això hauria de ser així i li hem de demanar també al govern que sigui així. Per tant, donarem també suport a la proposta de resolució del grup socialista. El deixar d'aplicar els aspectes que són més conflictius de la normativa vigent, això hauria de ser immediat, i el diàleg, com és lògic, el diàleg amb els representants dels col·lectius i de les persones afectades és lògic que hagi de ser així. És una qüestió que jo crec que no és exclusiu de Catalunya, però que a Catalunya l'estem patint, que afecta a molts col·lectius de funcionaris, però estem parlant de Mossos d'Esquadra, de bombers, de policies locals, i per tant cal i toca adaptar la normativa i sobretot també penso que el que cal és canviar la cultura dins de les pròpies administracions públiques, dins dels propis governs i de la pròpia burocràcia administrativa, i també canviar la cultura en els cossos, i dins dels cossos s'ha de tenir present també que no només és l'escala de comandament, que sí, que també, que és fonamental que aquesta cultura canviï amb l'escala de comandament, però també s'ha de canviar aquesta cultura en el conjunt dels membres d'aquests cossos perquè siguin conscients que són qüestions que poden afectar a tot el cos i que el tracte digne dels membres d'aquests cossos va també en la dignitat dels propis cossos. Per tant, moltes gràcies per la seva intervenció. Moltes gràcies. Finalment té la paraula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió la diputada senyora Anabel Marcos. Moltes gràcies, president. Donar la benvinguda al senyor Gómez Quintero, al senyor Camacho i al senyor Cayo. La veritat és que començaré la intervenció dient que no faré preguntes. No faré preguntes perquè l'exposició de tots tres ha quedat clara, concisa i sobretot ha arribat a la sensibilitat de les persones, dels diputats que estem a la sala. I ha arribat, i els hi explicaré molt clarament, perquè de la manera, el to que s'utilitza en les comissions actualment és més exagerat, un to discriminatiu d'un partit a un altre, d'un grup parlamentari a un altre, i avui ha sigut un to, entenc jo, per respecte als compareixents i per respecte a les persones que estan
patint una situació com la que ens han exposat, crec que s'ha fet un to per tots els grups parlamentaris que és d'allò que hauria de ser sempre així. El que passa és que aquí estem per fer política, cadascú intenta tirar les culpes a casa dels altres i treure conseqüències o conclusions que de vegades no pertoca, però crec que es dignifica com a polítics avui el to dels diputats que m'han precedit amb l'ús de la paraula i que jo intentaré fer i seguir la mateixa línia. Estem parlant de persones que estan afectades, com estem dient, amb una situació sobrevinguda. La situació sobrevinguda és totes les situacions sobrevingudes, el cas del senyor Camacho, d'Evaristo, que ja ens coneixem, crec que ens vam conèixer al principi d'entrar jo com a diputada, ara fa 4 anys. És un cas no únic, sinó, desgraciadament, hi ha més casos. Més casos que passen, desgraciadament, situacions a la vida que et porten un abans i un després, ho hem parlat, i tu has manifestat. Hi ha un abans i un després, demà recordaràs un abans i un després d'aquests 9 anys, però s'ha de tirar endavant, i s'ha de tirar endavant com a persones dignament i, si entrem ja a un lloc de feina, evidentment, sense una discriminació i, sobretot, amb una dignitat de feina i de tasques que correspon a les persones que estan assolint avui per avui una segona activitat amb una discapacitat sobrevinguda, que, torno a repetir, és una situació no esperada i que no ha estat regulada. Jo crec que tots hem de fer polítiques ajustades a la realitat actual. No podem mai pensar és que això ja estava regulat, és que aquí ja hi havia, perquè realment la nostra obligació com a parlamentaris és regular les situacions sobrevingudes que venen i que tenen un buit legal o, si més no, una regulació no ajustada a la realitat que tenim actualment. El senyor Gómez Quintero ja ha fet un relat de les situacions com tècnicament, jurídicament, podríem arribar a plantejar-ho. Però jo crec que hem d'anar més enllà. Hem d'anar més enllà i avui hem fet el primer pas d'anar més enllà, reconeixent cadascú els seus defectes, les seves mancances en quant a regulació, no recriminació en quant a actuacions polítiques anteriors o actuals, sinó buscant i pensant en un futur immediat, que requereix una solució immediata. I, per part del diputat Jaume Bosch, ens ha fet una oferta que des del grup parlamentari de Convergència i Unió ja li manifesto que la tenim en compte i que serà una possibilitat que estudiarem per tenir una solució immediata. Perquè crec que és l'única, entenc i penso, i això he dit que no faria preguntes, però és l'única que els dic, crec i penso que avui han vingut per exposar la temàtica, però per trobar solucions. Perquè per exposar la temàtica sense solucions crec que no serviria ni aniria enlloc. La situació que ens planteja com a segona activitat, jo estic molt d'acord que s'han d'ocupar llocs, explicava el senyor Quintero també, i perdonin els altres dos compareixents, però crec que el relat seu ha sigut concís, breu i sobretot ajustat a la realitat. S'ha de buscar solucions per tenir una segona activitat i per poder progressar dintre el cos, perquè una persona amb una discapacitat actual no pot, dintre de les possibilitats que permet la regulació, fer una escala com qualsevol persona, entenc. I no és una discriminació positiva, o sigui, estem posant a tothom amb la mateixa balança. Igual que una persona o que vostè mateix podia fa 9 anys, pot ara accedir dins del cos o hauria de poder accedir a dintre el cos de bombers. I això dignifica el cos de bombers. I dignifica, perdó, de Mossos, mataré el subconscient perquè dignifica el cos de Mossos, dignifica el cos de bombers i dignifica el cos de policies locals. Perquè sou servidors públics, perquè ho sou, i perquè esteu treballant i posant en risc molts cops les vostres vides com a persones
esteu deixant moltes vegades de la mà les vostres famílies per servir a la nostra gent i al nostre país, i per tant jo entenc que no hem de buscar, no ens hem d'ajustar a dir és que hem de reconèixer una igualtat perquè som diferents, no. S'ha de buscar una regulació per situacions diferents, poder-les regular i actuar com a tals. Independentment d'una incapacitat o no, s'ha d'actuar com a tal, s'ha de tenir, com bé comentava la diputada Calvet abans, s'ha de tenir una regulació legal que dignifiqui igualment el lloc de feina actual com el sobrevingut per una segona activitat. El diàleg és, per a mi, la base de poder avançar i de poder arribar a una bona solució, una solució immediata i una solució justa per a tots. Sense diàleg no es pot arribar a un consens, però avui hem posat de manifest, crec que tots els diputats dels diferents grups parlamentaris, la voluntat de diàleg, la voluntat de trobar una solució i d'intentar una solució immediata i, per tant, la voluntat de regulació. Jo acabaria amb un punt que penso que el fet de no discriminar, el fet de posar tots per igual, parteix ja de la base d'intentar no polititzar aquesta situació. La solució està i passa per nosaltres, som responsables, som poder legislatiu i hem de regular la situació. Però crec que el fet de polititzar la situació no ens fa cap favor a cap, ni als grups parlamentaris, ni a les associacions, ni a les representacions sindicals, ni a ningú. No ho dic a nivell de crítica, com si s'ha pogut malinterpretar, sinó que ho dic en to positiu. Agraeixo i torno a repetir la seva intervenció, el to que han tingut, al igual que la intervenció que entenc jo, que com a parlamentaris espero i desitjo els hagi quedat clar que estem remant tots cap al mateix lloc i que la solució per part nostra volem que sigui ràpida, eficaç i sobretot per benefici de totes les persones discapacitades que actualment es troben en aquesta situació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara seria el torn perquè vostès puguin respondre. No sé si ho pensen fer en el mateix ordre. En qualsevol cas, igual que al principi, vostès mateixos es distribuiran el temps que consideren oportú dins d'aquestes limitacions que tenim. En primer lloc, per tant, el senyor Ángel Gómez, després ja el senyor Evaristo i després el senyor Luis Callo. Bé, volíem agrair el que ens han dit, el que han comentat vostès. Estem d'acord amb una de les propostes importants seria això que ha dit el senyor Bosch. El diàleg és bàsic. Nosaltres portem molts anys parlant sobre el tema, tant a nivell del departament com a nivell de Parlament, com a nivell del propi cos. Les nostres màximes hores les dediquem a ajudar els companys que es troben en aquests conflictes. Diem que el diàleg és important i també, com diu la diputada, és important la regulació, però també tenim que saber què anem a regular. Perquè si no ho regulem, si no sabem primer què volem, difícilment ens sortirà alguna que estigui bé. I tornarem a caure en un teixparany. Tant l'Evaristo com jo som anteriors al decret del 2008. Nosaltres vam començar amb tot l'afer nostre, jo vaig començar el 2004, l'Evaristo el 2006, altres companys el 2005, i sí que els vull dir una cosa. A mi ahir se m'acaba d'arribar, i ho vull dir perquè es té que dir, m'acaba d'arribar les retribucions que se'm devien de 6 anys de sou. Però pensin que la il·lusió no ha sigut. Ha sigut, bueno, sí, he guanyat, he cobrat, molt bé, tinc un raconet, però ha durat masses anys. I això esgota. I les il·lusions es perden pel camí.
Llavors, està molt bé fer les coses, dialogar, parlar, però el problema que tinc jo demà és aquella mossa que me l'envien a 200 quilòmetres de casa. I que el departament, o la direcció general, no el departament, la direcció general, diu no, és que no podem tramitar perquè està de baixa. No, perquè no podem tramitar perquè està de vacances. No, escolti'm, perquè està de vacances no es pot tramitar una comissió de servei. Qui ho diu, això? Són aquests entrebancs. Després ens en trobem d'altres entrebancs. Per cert, el company Evaristo també va tenir que cobrar els 2 anys de sou i també es va guanyar la seva sentència al Tribunal Suprem contra el Ministeri d'Obres Públiques pel tema de l'impacte contra les valles. Però aquests diners no solucionen la vida, no solucionen la discriminació, que et sents apartat, no t'ho solucionen. Llavors, per això de tot l'altre. En moltes converses hem tingut. Es parlava aquí del tema de les places. Places n'hi ha moltes, infinitat de places. En un moment podríem parlar de 4 o 5.000 places no operatives. El que no podem fer és tenir en comissaries administratius agafant denúncies. O no podem fer administratius amb un número de tip que no tenen tramitant ordres judicials. Que això seria feina de la gent que no té la capacitat operativa per sortir al carrer. I en moltes converses, jo ho he dit moltes vegades, o m'he trobat als jutjats, com a lletrat m'he trobat en els jutjats moltes vegades que realment els instructes que se'ns presenten és el que estan impedint evolucionar el tema. Jo a vegades en reunions he dit, aviam, és que m'han dit que amb el règim general de la Seguretat Social no es pot treballar amb una invalidesa. Qui diu això? Jo li dic, digue'm, que vingui el lletrat de la Generalitat que això ho diu i que em digui quin article. No és cert. No existeix. Vull dir, tu pots treballar amb qualsevol invalidesa perquè ja està... La limitació és la teva malaltia o el teu accident, no la teva invalidesa. A partir d'aquí és l'INS que decideix, però l'INS decideix si et paga la prestació o no te la paga. No et diu, vostè no pot treballar. Si l'INS et diu, jo no li pago la prestació, doncs la persona continua treballant. És com si diguéssim que a un mosso que cobri la viudetat, li retirem la viudetat o li restem del sou la viudetat. No té res a veure una cosa amb una altra. És completament indiferent. Llavors, clar, tot això sobta molt, vull dir, crea a vegades mals ambients, mals rotllos. També a nivell d'associacions hem tingut que trobar, hem tingut que assistir a companys amb accidents laborals greus. Hem tingut que anar a tribunals i se'ns ha dit, diu, és que jo vaig tenir un judici una vegada amb lesions que em van portar des del departament, des dels lletrats del departament, lesions greus, i van a judici sense pèrit. Com es valoren les lesions? Té que ser un pèrit. Els lletrats no estem capacitats per valorar lesions. I casos greus, on hi ha judicis tan de baixa i aquesta persona fa el judici, condenen el delinqüent per agressions i després li ve una invalidesa. Com es pot anar a judicis tan de baixa? Per què ho dic? Perquè jo, sent advocat i treballant amb companys, estic fent aquesta feina, ajudant-los. També la podria fer dintre del mateix cos. I no és una qüestió de demanar ni sous, ni càrrecs, ni res. És una solució de dir, jo puc ajudar. I el cos pujaria el seu nivell d'estima, pujaria el seu nivell de seguretat, i jo crec que aniria bastant millor per tots, perquè la gent això té molta por, i a més desconeixen molt el tema. Vull dir, encara trobo un company que diu, tinc que anar a un judici. Bueno, i què? I diu, bueno, i què faig? Bueno, doncs el que tens que fer, vull dir, explica com ha sigut, llegeix-te l'atestat abans d'anar-hi, mira't les coses, parla amb claretat, no confonguis, vull dir, són coses bàsiques. A nivell de seguretat social, a nivell d'accidents, a mi m'ha arribat a trucar una persona de camí a l'hospital i de dintre l'ambulància. Àngel, què faig? Dic, doncs calla la boca. I ara cura't i després ja parlarem. Perquè és una cosa que agòbia molt. El que he dit abans, perdre la feina. Això a la gent li fa molta por, molta por. Gent perquè costa molt guanyar una placa. És preparar-te a les oposicions, fer les oposicions, passar un any d'acadèmia, un any de pràctiques, i després resulta que tens un accident desgraciat i et diuen al carrer. Clar, això nosaltres ho notem, quan en una comissaria hi ha un accident o hi ha una malaltia greu, automàticament es disparen les trucades. Trucades als mòbils nostres. Llavors, alguna vegada he tingut de dir, no agafo més trucades ja, perquè arriba un moment que no pots. Vull dir, estàs saturat. I és el desconeixement. Això que dèiem abans, que algú ha comentat que estaria bé el servei propi, la idea era aquesta. És organitzar el tema
passar pel tema d'accidents laborals, defensar el company davant de la mútua, davant de la Seguretat Social, davant dels tribunals, anar a fer prevenció a totes les comissaries. No us preocupeu, si passa això hi ha aquest recurs, teniu que fer això, teniu que fer l'altre, és a dir, donar tranquil·litat a la gent que quan surti al carrer no li pugui passar res. Vull dir que és una feina prou dura i llavors, doncs clar, tenim que d'allò. A nivell del decret, el decret va propiciar que entréssim a treballar. Ja està. Llavors ara el que hi hauria que fer és acabar de lligar-lo i adequar-lo a les situacions reals. I també per part de la direcció no tenir una interpretació tan rígida, és que no puc fer això perquè si no, no faig això. És que hi ha que mirar la persona humana. Tota persona que tingui una malaltia greu reconeguda, a ningú li agrada tenir-la. I llavors és important poder donar-li no abusos, sinó certa facilitat. Gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn del senyor Evaristo Camacho. Bé, jo volia, en primer lloc, lligar amb el que ha dit ell, que quan molts companys els expliques els casos reals o el que està passant i quines poden ser les conseqüències, doncs evidentment, si les conseqüències de jugar-te la vida, la teva integritat física i psicològica en aquest cos és un resultat de discriminació, que et facin fora, que et deixin a mi 2 anys a casa, amb ells 5 anys, ara s'han incorporat companys, hi havia un que portava 2 anys a casa, esperant. És a dir, va tenir no sé què va ser, accident, malaltia, no recordo ara, malaltia, 2 anys a casa seva, des que va sol·licitar una plaça d'aquestes del decret, el decret que estem parlant avui aquí, sense salari, sense nòmina i sense cap resolució que li donen de baixa del cos. No es pensin vostès que a mi em van deixar a casa amb una trucada telefònica. Jo he dit, bueno, se m'acaba la baixa, què faig? No vingui a treballar perquè no li pagarem. Dic, bueno, però quina resolució em donen de baixa del cos? No. Vostè té una incapacitat permanent. No vingui perquè no podrà entrar. Hòstia, moltes gràcies. Quin tracte. Sense cap resolució ni res. Ja és vàlida la resolució d'incapacitat permanent. A veure, aquí s'ha dit que falta regulació. A veure, jo em remeto una mica a la meva sentència, que està molt bé explicat el tema. La regulació està feta des de l'any 1994. Hi ha la segona activitat. Què diu la meva sentència? Anem a culturitzar-nos una mica, parlant de cultura. La meva sentència diu que no feia falta ni decret. És que no feia ni falta. Directament a aquesta persona se li aplica la llei. No sé per què ens han tingut a mi 2 anys a casa, o 5 anys o 6 anys a casa, si ens podien haver perfectament aplicat directament la llei. Per tant, ja teníem la llei des de l'any 1994. Què ha fet el departament des de l'any 1994 fins 2008, que es va crear el decret de segona activitat? Deixar la gent a casa sense cap resolució. Expulsar la gent discapacitada del cos. Imagina 14 anys defensa de discapacitats. Quan teníem una llei perfectament aplicable. Però és que, a més, la llei nostra, fixi's si està ben feta, que permetia fer segones activitats fins i tot fora del cos. És a dir, que encara que em diguin no, és que en el cos no hi ha lloc, no està regulat, home, fora del cos, no sé si tenim ara al voltant de 4.000 persones amb discapacitat treballant a la funció pública catalana, per no parlar a tota Espanya, però la funció pública catalana, que és el que estem parlant avui, no sé si hi ha al voltant o a prop de 3.000 i pico, 4.000 persones amb discapacitat treballant. Per tant, deixar una persona a casa, tingui la discapacitat que tingui, total, absoluta, gran invalidesa, totes poden treballar. Però és que, a més, ara està claríssim que poden treballar. Perquè, home, el 2011 s'ha fet una modificació de la llei de la Seguretat Social que parla, a més, es modifiquen els articles, diuen la incapacitat permanent total, ja no es parla del tema de la professió habitual, es parla d'un canvi de funcions. Canvi de funcions. Què és la segona activitat? Un canvi de funcions. Funcions complementàries, però s'ho posa la llei. Home, és molt fàcil, eh? El senyor Espadà li diu, és molt complicat. No, perdoni, ho posa la llei. L'absoluta pot treballar. Pot treballar, és incompatible amb una pensió de jubilació per edat. Però fins a l'edat de jubilació, una absoluta pot treballar. Què és això de deixar una persona en cadira de rodes a casa amb una absoluta? No, pot treballar, adapti la feina. És la seva obligació com a poder públic. És la seva obligació. Estem parlant de poder públic, administració. Els que han de donar exemple. Què és això? Quin exemple estem donant?
a l'empresa privada, si no ho fem nosaltres. Està claríssim. O sigui, tenim la regulació feta. Per tant, no calia ni decret. I a més, i aquí s'ha comentat per part del senyor Bosch, el decret s'ha estat aplicant amb un excés. És a dir, hi ha coses que el decret ni tan sols diu. Per exemple, on diu el decret que jo passo el cos d'administratius? Enlloc. Per què se'm fa un canvi de tip? Jo ja tinc el meu tip, estic nomenat, al DOC, hi ha un nomenament meu al DOC, perquè se'm fa un canvi de tip sense cap nomenament, sense cap canvi ni cap... D'on surt això? Res, llegeixin el decret. On posa el decret que jo em canvio de cos? En cap lloc. Després hi ha una altra cosa que també diu la meva sentència. Escolti, digui a la plaça, com vulgui dir-la, tècnic de suport o perico los palotes, però aquesta plaça ha d'estar englobada dintre de la llei. O sigui, vostè no pot fer un reglament que desenvolupa una llei i situar-me a mi en unes places que estan fora de la llei. Però és que això no és de primer de dret, és de sentit comú. Jo comprenc els sindicats que van tenir molt bona voluntat en firmar-lo i que va ser un pas endavant i que feia molt temps que no s'havia regulat. Però clar, és que firmar una cosa així, que se'ns deixa fora de la llei, és a dir, unes places que a més el Departament d'Interior, la Direcció General de Policia, ho diu clarament, no les considera de segona activitat. Ens dona un perfil d'administratiu, ens posen amb els administratius. Jo cada dia he de donar novetats a la cap d'administratius. I, escolti'm, jo estic a la relació de llocs de treball del cos de Mossos. La meva nòmina posa Mossos d'Esquadra. Tinc una sentència que em reconeix en segona activitat en el fallo. Ja n'hi ha prou, no? Jo per què he d'anar als administratius? Jo soc Mosso d'Esquadra, amb majúscules. I ningú em dirà el contrari. Cap tècnic de la Direcció General de la Policia em dirà el contrari. I si he de firmar amb el meu tip, firmaré amb el meu tip. I amb molt d'orgull. Per tant, és cert, i aquí hi ha el Partit Popular, el tracte de canvi de cultura a la DGP ha de ser radical. I si hi ha persones contràries i que apliquen polítiques contràries als drets humans, escolti'm, hi ha molts llocs a l'administració. No poden estar a una Direcció General de Policia. Així directe li dic. No podem tenir a la Direcció General de Policia gent tractant amb discriminació per raó de discapacitat als policies. És inadmissible. És inadmissible. Per cert, se m'ha oblidat una cosa. Quan es va fer el decret de segona activitat, al cos de bombers, les incapacitats permanents totals passaven a segona activitat sense cap mena de problema. Sense cap mena de problema. Passaven a fer funcions de segona activitat en el cos de bombers. Per què nosaltres no? Hi ha un problema de cultura? Segurament. No ens volen? Segurament. A mi m'ho han dit a la cara. Hi ha hagut una doctora del departament que m'ha dit a la cara que ja no està d'acord que treballem. I m'han dit a la cara algú que li sembla un xollo. Escolti, si el meu és un xollo, si les persones amb discapacitat al departament li sembla que és un xollo que treballem, escolti, traiem a totes les persones amb discapacitat de la funció pública a Catalunya i els milers de discapacitat que treballen a tota Espanya a la funció pública, doncs no sé, els posem a part, fem un gueto, els reduïm el sou, com fan aquí a Mossos, fem un gueto amb totes les persones que tinguin aquest grau, els reduïm el sou, els hi restem, tractem a tots iguals, o només a mi, o només al cos de Mossos és admissible aquesta situació. Pregunto, igual és que nosaltres som un regne a part, no? Jo, a vegades hi ha hagut comissions de segona activitat que els he dit, escolti, apliquin la Convenció de la ONU, apliquin les directives europees, i algú s'ha rigut, algun cap de recursos humans s'ha rigut de dir, aplicarem la normativa d'Austràlia. Vostè creu que això és normal? Que se'n riguin a la nostra cara, ja en les comissions de segona activitat? I aquí potser tinc algun testimoni d'algun sindicat. Aplicarem la normativa d'Austràlia. Moltes gràcies. Home, quin tracte tan exquisit, no? Això és el que mereixem els servidors públics, que se'n riguin a la nostra cara. Per tant, sí, hi ha un canvi de decret, tot i que el que he dit que no feia falta. No hi ha cap buit legal i això ja està regulat i el que cal és regular-ho, és reglamentar-ho d'acord amb els drets humans del que parlava el senyor Luis Cayo. Gràcies. Muchas gracias. Finalmente tiene la palabra el señor Luis Cayo. Gracias, presidente. Muy brevemente, creo que se ha dicho todo y de un modo muy enfático y persuasivo.
Bueno, en estos años, meses en que quizá la ciudadanía no nos sentimos demasiado atendidos, escuchados, identificados con los poderes públicos, yo tengo que decir que en esta comisión sí me he sentido, en la medida que represento a una entidad estatal que plantea una cuestión de derechos humanos, atendido, escuchado, que me lleva una impresión favorable de que aquí se puede estar gestando una solución, que hay disposición por parte de los partidos políticos y toda la justicia del mundo en los planteamientos y demandas que se han hecho por parte de las personas y asociaciones afectadas, y que espero y deseo ardientemente que a la vuelta de unos meses pues pueda haber una solución. Una cuestión menor o no tan menor a nuestros efectos. Esta situación de los mozos, bomberos y policías locales con discapacidad de Cataluña está puesta consta en el Informe de Derechos Humanos y Discapacidad 2014 que CERMI, como mecanismo independiente de seguimiento de la Convención en España, eleva al Comité de Derechos Humanos de Personas con Discapacidad de Naciones Unidas, con sede en Ginebra, Suiza. Está como vulneración contrastada y comprobada. El informe no se ha publicado aún, se está cerrando en estas semanas. Ojalá podamos añadir en ese informe del 2014, que el año que viene será examinado por Naciones Unidas, que hay una vía de solución y que esto será algo para recordar o para no recordar, pero que ya no es una realidad a la vuelta de pocos meses, y les insto a los grupos parlamentarios, a los diputados y diputadas, a que lo puedan resolver a la mayor brevedad. Muchas gràcies. Doncs molt bé, moltes gràcies per les seves explicacions i donem les gràcies una vegada més al senyor Ángel Gómez, al senyor Lluís Callo i al senyor Evaristo Camacho per les seves compareixences i també per les seves explicacions. Se suspèn la sessió fins a les 4 de la tarda. Gràcies.